Això tindria que veure amb algunes prediccions que han fet alguns tecno-optimistes, o potser massa optimistes i tot, de que hi haurà en qüestió de 20 o 30 anys arribarem a tenir màquines superintel·ligents que ens transcendiran d'alguna manera, que ho faran tot, no? Amb aquests plaços que estem parlant no és possible, perquè hi ha limitacions tecnològiques que no ho permetran. Hauria d'haver un canvi disruptiu d'alguna nova tecnologia a molts menys anys vista que possibilités una cosa així, no? Encara que s'ha fet moltes coses, però les intel·ligències artificials amb consciència i amb sentit comú i amb capacitats similars a les humanes encara estan a molts, molts anys vista, encara és més aviat ciència-ficció. També el que sí que és cert és que hi ha un progrés, això és innegable, encara que no sigui exponencial, hi ha un progrés i que està canviant les nostres vides. El que passa ara que sí que els canvis tecnològics van més de pressa. Això no vol dir que a nivell d'impacte siguin més impactants que els canvis tecnològics que hi va haver fa ara 70, 80, 100 anys. Predia més de 10 anys vista, 15 màquins, si m'apures, i ningú s'atreveix, i seria una temeritat, d'alguna manera, no? El que sí sembla bastant clar és que en qüestió de, diguem-ne, entre 10 i 15 anys, penso que els cotxes van automàtics, que no necessitaran que els condueixi ningú, que aniran autònoms, ja es produiran en massa. No sé, per exemple, el tema relacionat amb tot el que és el món del comerç, també. Ja veiem que està canviant enormement degut a internet. Això continuarà sent així. Hi ha destrucció, entre cometes, de llocs de treball, però també hi ha transformació. Al llarg de la història hi ha hagut destrucció de llocs de treball. I ara la major part de la humanitat en el món, almenys el que podríem dir en el primer món, almenys, està treballant en temes relacionats amb el sector de la informàtica. Quan fa, diguem-ne, 50 anys, o menys potser, pràcticament ningú treballava en el sector de la informàtica. O sigui, la pròpia informàtica, la pròpia tecnologia crea llocs de treball. Potser en el futur treballarem no tant en el que se'n diu time-based, sinó de 8 a 6, o no, si, no, no en un horari, sinó treballarem en el que se'n diu task-based. La feina potser serà més basada en tasques, no? En realitzar tasques concretes que les podràs fer des de casa o des de qualsevol lloc, pràcticament, no? O sigui que sí que canviarà profundament el que és tota l'activitat aquesta relacionada amb el món del treball, i segur que apareixeran nous llocs de treball que ara ni podem ni sospitar. Una de les tasques que tenim segurament els científics i els experts en aquests temes és informar, precisament. Informar amb activitats com la que hem fet avui aquí, o a través dels mitjans de comunicació, informar. I la ciutadania el que ha de ser és tecnoconscient i crítica. No s'ha de tenir por a expressar les teves opinions i a donar els teus punts de vista. Jo penso que la ciutadania hauria de tenir més, diguem-ne, més ganes d'informar-se i de preparar-se i d'educar-se.